Bueno, ara estava tocant per aquí. Hauria acabat i bé, hauria estat un vídeo llarg. Aquest és un exercici de música que utilitza una cançó més o menys ben introduïda des d'una partitura comprada a la botiga de turisme de Montserrat i serveix perquè si algú vol aprendre a fer música amb Scratch ho pugui fer amb una mica més de facilitat. Aquí tenim un exemple d'un canal de so i aquí un altre i un altre s'assemblen molt. Tots aquests canals són pràcticament iguals, no? Per què no són tan iguals? Doncs perquè només 4 són representats aquí, només aquests tenen interface visual i a més aquest toca molt poca cosa, per això, per tot l'altre són iguals. Bé, aquesta part es repeteix. Per què es repeteix? Per les raons que diu aquí. Perquè aquesta part d'aquí i aquesta d'aquí i també aquestes d'aquí no admeten ser canviades en temps d'execució per limitacions de Scratch. Llavors això m'obliga a fer un codi una mica més repetitiu, però bueno, potser també algun avantatge, no ho sé. Què més tenim? Res, pràcticament aquí està tot. Aquí una petita correcció que l'he feta documentant-la, però no l'he feta. Per què no l'he feta? Doncs perquè tindria d'intercanviar les dades entre aquesta i aquesta, que les vaig posar al revés. Aquí vaig posar les notes i aquí vaig posar les duracions. Però, bueno, funciona igual perquè ho he canviat també per aquí. Els altres són més indicats per fer un exemple per adaptar a un altre programa i sobretot potser més aquest, que és el més curt de tots. I bé, doncs els dos exercicis que he recomanat, doncs si les hagués fet jo, doncs l'Scratch hauria estat més llarg i el vídeo hauria estat més llarg. I si ningú el vols fer, doncs ja es faria un dia.